per la temporada i pels Jocs Olímpics. Moltes gràcies. Suposo que ara hi ha una mica de relax i així. Sí, ara una mica de desconnexió després de la temporada i després del joc. Sempre hi ha un mes, més o menys, de desconnexió mental i física. I d'aquesta temporada, quina valoració treus en general? Aquesta temporada ha estat molt bona. Estic molt content de com ha anat, tant a Copes del Món, que s'ha assolit ja diversos top 5, sobretot en disciplines de velocitat, en descens s'ha aconseguit, i jo m'estic més consolidant cap al top 5 en descens, i les de més disciplines de velocitat també s'han aconseguit bons resultats. Estic content. Suposo que el diploma olímpic és el que t'ha marcat més aquesta temporada. Creus que als Jocs s'han complert les expectatives amb les que tu i el teu equip anàveu o potser hi ha alguna cosa que es podria haver millorat? La temporada en si de Copa del Món ha estat com que la temporada ha estat molt bona, de que he aconseguit el top 5 de resultats que fins ara no havíem aconseguit, així que ha vingut una mica com uns resultats una mica de sorpresa, que ho hem agraït moltíssim. Doncs cap als Jocs ja venia com jo ja he fet una bona temporada, ara és com un extra, un fi de festa extra, que al final és la competició més important, no? Però jo m'ho prenia així com sense expectativa de si tot va com ha anat fins ara, s'han de fer bons resultats, i amb el primer cinquè al descens tothom estem supercontents i al final és el resultat que ens emportem a casa. Però després al supergegant sí que hi ha la supercombinada, sí que potser esperava, al supergegant sobretot, esperava potser aconseguir un resultat millor que una 11a posició, que al final és molt bona, no? Però sí que esperava potser un top 10 o fins i tot un altre diploma. La supercombinada, al final em vaig sortir i són coses que poden passar amb l'esquí, no passa res. No sé, Roger, portades temporades també una mica dins d'aquest top 30, top 20. Suposo que has agafat un grau de maduresa competitiva molt més gran aquesta temporada respecte a les temporades anteriors. No sé si la regularitat segurament és la paraula que defineix una mica també la teva temporada. Sí, exacte. Aquesta temporada ha estat molt regular. Venia d'unes temporades de fer molts DNF, que es diu que quan tens una caiguda o et saltes una porta, doncs abandones. I sí que aquesta temporada hi ha hagut més regularitat, més curses acabades, més resultats. Sobretot venia d'un parell de temporades on potser estava una mica més estancat de resultats i temporades que eren difícils també mentalment i de motivació. O sigui que aquesta temporada hagi sortit bé, per fi hem sortit del pou, d'una manera, i s'acaba molt millor, molt més feliç. Que has canviat de la rutina a nivell, ara parles de l'aspecte mental, suposo que hauràs treballat aquest aspecte molt més respecte a les temporades anteriors per afrontar aquesta d'una altra manera, no? Aquesta temporada també s'ha diferenciat en que ara ja és gestió directa de la temporada, al no estar penjant de la federació, és més gestió directa i et gestiones el pressupost i els dies d'entrenament una mica com convé i com penses que et anirà millor i mentalment com estructures la temporada, i al final això, l'estar a gust, és un tret diferenciador d'aquesta temporada i dels bons resultats. Per exemple, a Netflix hi ha un documental del Carlos Alcaraz, a mi manera, que ell ho destaca molt. Aquell documental es basa sobretot en que l'estar a gust, perquè soltin bons resultats. Amb això vols dir que potser quan estàs dins de l'estructura de la FAE no estaves del tot còmode, no estaves del tot a gust, i ara que t'has alliberat una mica d'això, t'ha servit per respirar tranquil i fer-ho tu a la teva manera? És que entra en polèmiques i que amb la FAE sí i amb la FAE no. Era més ara és gestió directa del pressupost i podem anar una mica més a salto de mata, improvisant ara
portem molts dies d'entrenament, doncs potser cal una mica de desconnexió, d'estar a casa un parell de dies i tornar a entrar, a tenir ganes, a motivar-se i després ja tornem a entrenar perquè al final és molt traçat i potser arriba a cremar una mica si no un mes et dediques a entrenar. Però suposo que aquesta gestió t'ajuda també a que tu estiguis més motivat, no? Suposo, perquè depèn molt més de tu. Sí, exacte. Aquesta gestió més directa d'aquest any que ajuda a que tu et puguis organitzar i no depenguis de l'autorització del sí d'un tercer. I clar, tot això al final t'ajuda a estar més a gust perquè tu notes que controles el que pots i no pots fer. No sé si tu notes, però potser a Andorra a l'esquí sí que hi ha més gent que esquia i tal, però potser et sento el pioner de l'esport paralímpic andorrà. Tu notes aquesta pressió de soc potser el primer paralímpic que està aconseguint resultats importants, Copa del Món, a Jocs, a Mundials? Creus que ets algú que pot donar pas a que més atletes que no s'ho plantegen, comencin a esquiar o a jugar a diferents esports per arribar a aquest nivell paralímpic? M'encantaria motivar a altra gent, a altres atletes a tirar endavant i a entrar en el món de la competició internacional, ja pot ser la competició paralímpica o fins i tot altres atletes que no tinguin una discapacitat i estiguin per la seva línia en l'esquí alpí, però sobretot enfocat als esportistes amb discapacitat, a les persones amb discapacitat d'aquí d'Andorra. M'encantaria motivar els joves atletes a que entressin dintre el món de l'esport i que sentissin inquietuds i curiositat per ja entrar al nivell competitiu, a nivell paralímpic. Roger, anem a fer una mica de retrospecció. En aquell moment, quan aconseguissis el diploma, què és el primer que se't passa pel cap quan acabes la cursa, veus que has aconseguit un diploma, amb qui parles, amb qui t'abraces, no sé, explica'ns aquell moment un moment. Aquell moment va ser molt especial, molt emocionant, que em saltaven les llàgrimes a mi i a l'equip i bueno, va venir a veure-me amb la meva parella, així que el primer que vaig fer va ser abraçar-la. Estava molt content i molt agraït de que estigués allà en aquell moment i després també l'altra gent que va venir, la germana de la meva parella també va venir perquè va dissenyar l'equipació, així que també li feia il·lusió venir a uns jocs i veure tota l'organització. Va venir també l'Alen Cabanes, també és superagraït de que estigués allà, una patrocinadora també, la Navabot, també que ens ajuda, doncs estava allà i també amb el meu equip estàvem tots, vam fer un sopar aquella nit i va ser molt feliç. No sé, fora de l'esquí competitiu, Roger, què t'agrada fer en el teu dia a dia? Quin és el següent pas per tu a nivell, a part de l'esquí, a nivell personal? Sabem que ara et cases, però quins són els pròxims passos del Roger? Què t'agradaria fer? A part de si un dia deixessis, per exemple, l'esquí, què t'agradaria deixar o quin llegat t'agradaria deixar? Esportivament, clar, ara és desconnectar, ara just que s'acaba la temporada, una mica de desconnexió, i després reprendre'm el gimnàs i amb una altra activitat que m'encanta, que és kickboxing, que faig per entrenar una mica l'equilibri i la coordinació, sobretot centrar-se en els mesos d'estiu en aquest gimnàs, d'estar més present aquí per gaudir de l'estiu i per també estar amb els amics, amb els meus, que és un factor que potser no m'acabava d'agradar, això de a l'estiu marxar-se un mes a Sud-amèrica, que al final és necessari, s'ha d'entrenar si es vol ser bo, però ja més enfocar la pretemporada d'esquí cap al setembre per ja anar encaminat, anar amb carreria a la temporada. I després ja a nivell personal, després, a part d'esquiar, soc advocat, així que també sempre persegueixo la millora professional, sempre estic estudiant i treballant a veure com puc millorar i ara estic desenvolupant, per exemple, una intel·ligència artificial de consulta jurídica oberta al públic, perquè al final el que a mi m'agrada és anar a ajudar a la gent.
Suposo que ara has acabat la temporada i no t'has plantejat uns objectius per la temporada vinent, però així, sabent que ara ja t'has establit una mica l'elit, els top 5 de descens, la 8ª posició a la general de la Copa del Món, no sé ara mateix, potser creus que poden ser els objectius de la temporada 2026-2027? Bueno, ara ja... Deixem descansar. Ja enfocarem sobretot en descens, veient que ha assolit diverses vegades aquest top 5, ja el podi, anar a atacar el podi. A sobre, amb descens, la curiositat és que si es repeteix una localització, per exemple, Santa Caterina, doncs el traçat és el mateix. I això et dona un avantatge respecte als demés. Si tu ja has competit anteriorment, tu ja saps la línia que has de fer i on vas errar els anys anteriors i què s'ha de corregir per aquest any. I et dona aquest avantatge a l'experiència. Així que ja aquest any ja ataca el podi. A més, els mundials de l'any que ve són a Tinyes. Aquest any els descensos de Tinyes se'n van donar molt bé, una 4ª i una 5ª posició, així que també enfocar a l'atac en aquells mundials. Podràs canviar alguna cosa del treball que has fet fins ara, Roger, per la pròxima temporada? És a dir, pretemporada seguiràs al mateix lloc o canviaràs algun mètode de treball durant la temporada? Bueno, el que canviaré d'aquest any, de la pretemporada, és el que us he comentat abans, d'anar a enfocar més als mesos d'estiu, més al gimnàs, a posar-se fort, i després ja, quan està apropant la temporada, de cara al setembre, ja començar amb l'esquí, per ja anar amb carrerilla i ben encaminat al començament de temporada. Fer un estatge d'una setmana, ara al juny o al juliol, no està massa distanciat de la temporada o dels demés estatges com perquè es pugui sentir com alguna cosa que t'aporta realment. Bueno, potser els últims anys has estat més a la sombra de l'esport andorrà. Ara que has aconseguit aquesta 8ª posició a la general, el diploma paralímpic, creus que ja t'has posat al mapa i la gent ara parlarà més de tu, potser et seguirà més les carreres? No sé si ho notes o esperes que la població d'Andorra tingui més present? Any a any vaig notant cada cop més presència en els mitjans i potser més seguiment de la gent, i és una cosa que agraeixo moltíssim, també aquest seguiment dels mitjans i de la gent que em va veient, que em va felicitant, així gent que no té relació amb el món de l'esquí o que no entra dintre el grup de família i amics, i agraeixo moltíssim aquest seguiment. Òbviament, després dels bons resultats d'aquesta temporada i del diploma, doncs al final sí que s'espera que hi hagi una major repercussió en el futur dels meus resultats a nivell comunicatiu. Parlaves a nivell laboral del tema que volies ser advocat, etc. No sé si a nivell de l'esport voldries també aplicar alguna cosa en un futur, quan ho deixis, digues, m'hi vull implicar, per exemple, en el Comitè Paralímpic que es vol crear ara mateix. No sé si vols implicar-te també a nivell de l'esport andorrà. Sí, això segur. Si m'ho plantego, jo soc una persona que dic sí a moltes coses, sobretot si tenen relació amb l'organització o m'ajuda allà a l'esport o altres atletes, sempre estic allà. Si puc, vull aportar, per exemple, ara en competició, formo part del grup dels representants dels atletes, que m'implico així. També estic informat de les coses que es volen fer i em comunico i rebo les inquietuds dels altres atletes i les transmeto. Sempre aquest perfil més d'ajuda als altres, d'estar allà ajudant als comitès d'organització, i això sempre és una cosa que m'agrada molt. Suposo que el Comitè Paralímpic és important, no? Que es creï. Sí, és una figura molt important el que es creï el Comitè Paralímpic, perquè per exemple aquests 2 últims jocs de Pequín i de Milán, Cortina, hem assumit nosaltres, l'equip, la funció de comitè,
I clar, al final són moltíssimes reunions, moltíssimes coses que s'han de fer, que al final si estàs pendent de la temporada de Copa del Món i d'això alhora, no m'acabes de fer bé, vas molt improvisant, i que algú més dedicat ho faci, doncs fa al final que tot flueixi més i que tot sigui molt més fàcil. Me'n recordo la presentació abans dels Jocs que deia, que et preguntàvem pel tema de quin regal li donaries a la teva parella per casar-se i era un bon resultat. Ara has aconseguit un diploma, no sé què, abans parlaves de podis, però et veus fent molts podis la temporada vinent? Alguna medalla en aquests mundials, per exemple, t'agradaria fer? Home, agradar, sí, clar. A nivell realista, objectius, és un objectiu... A nivell d'objectius, jo crec que sí que és real, sí que és realista, perquè aquest any m'he quedat a molt poca distància, menys d'un segon del podi alguns cops, als Jocs, per exemple, a 0,79 crec, a una altra ocasió també a 0,5, vull dir, és un objectiu que no estem dient cap tonteria, cap bajanada, si diem que aspiro al podi de l'any que ve, tot i que sempre cap fred i ho vaig a esquiar bé i a donar el millor de mi. L'última ja, per anar acabant, què li diries al Roger del passat? Que ara avui en dia ha aconseguit un diploma, que avui en dia farà un pas de la vida també molt important. Quin missatge li donaries al Roger del passat? Que continuï, que està al camí correcte, que a vegades sembla difícil, però que continuï, que s'esforci, que les coses arriben i que els objectius que s'han aconseguit ara són boníssims, però que segurament es aconseguiran encara millor.